aquí tenim l'activitat 14, en Jaume Fiol Pasqual, fins ara ha tingut mitja jornada i vol saber com li quedaria del seu sou la base de cotització per contingències comuns. Tenim les dades de l'empresa i mos concreten que fa 9 anys i cobra complement d'antiguitat i per idiomes. Té dos complements i no cobra altre complement. I segons el seu conveni, té dret a dues pagues extraordinàries de sou base i antiguitat, entre 12 mesos. I aquí tenim les dades, segons l'empresa, de sou base, complement per idiomes i antiguitat. Què cobrarà? Cobrarà segons les dades d'aquesta anunciata. Tenim sou base, més antiguitat, més idiomes. Teníem aquí el sou brut, ho recordem. Proporció de pagues extres, en aquest cas, segons el seu conveni, diu sou base i antiguitat. Penseu, s'anunciat, sempre ho dirà, serien 1.260 més el 70 multiplicat per dues pagues entre 12 mesos. Per tant, la seva base de cotització contingència comuns a jornada completa seria la suma de sou brut més la proporció, 1.594. Moltes gràcies. Estau pendent de què? De l'anunciat, que és el que cobra, quin complements i també, segons el seu conveni, les pagues extraordinàries. Gràcies.